Aquesta exhibició de les majorets de Vandellòs va ser l'acte central de la Festa Major de l'Almadrava que es va celebrar aquest cap de setmana. El grup de majorets van fer una cercavila pels carrers del poble acompanyades d'una banda de música i de molta gent que va seguir el recorregut. Després de la cercavila pels carrers del poble, el grup de majorets va fer una exhibició a la plaça de l'Almadrava que va aixecar molta expectació tant de veïns com de turistes. Tot i que aquest any no s'ha celebrat la missa, la Festa Major de l'Almadrava ha inclòs un seguit d'actes organitzats per l'Ajuntament del municipi, els quals han comptat amb la participació tant de veïns com de turistes. Cada any hem tingut molta participació de gent de Vandellòs, d'Hospitalet, de tot arreu dels nuclis i dels turistes que tenim per aquí. Jo crec que a la gent els agrada, sobretot als estrangers, els agrada bastant perquè és una cosa que no la veuen gaire al país seu, i bueno, els agrada bastant. Els més petits també han pogut gaudir de la Festa Major de l'Almadrava, ja que es va realitzar un seguit d'activitats per a ells. Concretament, diumenge, els nens i nenes van acudir a la plaça del nucli per gaudir de l'actuació infantil. La Festa Major de l'Almadrava va acabar el mateix diumenge a la nit amb un castell de focs artificials a la vora de la platja.